Marinada és un servei de titularitat pública del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. Forma part de l'àrea del grup Pere Mata especialitzada en l'atenció a les persones amb trastorns del desenvolupament intel·lectual i té 74 places en règim de residència i 15 de centre diürn d'atenció especialitzada. Les nostres línies de treball amb les persones residents es centren en la vessant rehabilitadora i psicoeducativa. L'objectiu és assolir el màxim desenvolupament possible de les persones, potenciant les seves capacitats per tal d'oferir-los una bona qualitat de vida. Com fem això? Doncs amb una intervenció biopsicosocial, mitjançant un programa individual d'atenció per a cada persona resident, amb els programes d'activitats de cada aula i en programes específics. El programa d'atenció individualitzada que té cada resident contempla diferents àrees a partir de les que s'organitzen les activitats. Autonomia personal, àrea cognitiva, àrea sensomotora, àrea ocupacional, àrea de comunicació i llenguatge, àrea personal i social, àrea familiar, àrea emocional, àrea social, d'inclusió social i lleure i àrea mèdica. El treball des de totes aquestes perspectives s'articula per garantir una atenció integral a totes les persones residents, amb objectius psicopedagògics i intervencions tant a nivell individual com grupal. Un dels pilars és el treball en les habilitats d'autonomia personal. En l'àrea cognitiva, fem activitats orientades al manteniment i o millora de les capacitats cognitives de les persones residents. Les activitats en aquesta àrea ens serveixen per treballar l'atenció, la memòria, la comunicació i el llenguatge, entre d'altres. Una bona eina és la taula d'estimulació cognitiva Harmony. Un ordinador amb pantalla tàctil ens permet adaptar les activitats a les necessitats de cada resident. Des de l'àrea emocional, mitjançant dibuixos, pintures, manualitat i construcció d'objectes, es busca l'objectiu de promoure l'expressivitat. Amb la hipoteràpia, es fa ús del cavall en el tractament i rehabilitació d'aspectes físics, l'equilibri i la mobilitat. En la teràpia assistida amb gossos, l'animal és l'element que permet treballar objectius físics, habilitats socials, potenciar les capacitats cognitives i facilitar l'expressió emocional. Amb la fisioteràpia i el projecte de piscines abordem els objectius de l'àrea motora, tant aspectes de rehabilitació física com psíquica. Altres eines disponibles són la sala de psicomotricitat, amb gronxador, pilotes i altres elements, i també el vial terapèutic, el circuit exterior que es troba al jardí del centre i facilita l'activitat física i la psicomotricitat. Un dels eixos de la intervenció a Marinada és l'àrea sensorial. Les sensacions són la font principal dels nostres coneixements, tant del món exterior com sobre el nostre propi cos. Es treballa segons el concepte Snoezelen, amb estratègies d'estimulació basal i la teràpia d'integració sensorial. La sala d'estimulació sensorial i la sala de psicomotricitat són els principals espais on es treballa en aquesta àrea. Amb l'estimulació sensorial experimentem, explorem, sentim, percebem, interioritzem i identifiquem diferents sensacions. Intentem generar espais de vida Snoezelen 24 hores en el dia a dia de les persones. El perfil dels residents requereix d'unes grans necessitats de suport i tot això no seria possible sense el personal d'atenció directa. L'equip de Marinada constitueix l'eina indispensable de l'atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual.